A finals de 1970, la província de Tarragona presentava un futur prometedor. Pocs territoris tenien tants ingredients que asseguressin la prosperitat. La seva increïble riquesa paisatgística, una cuina mediterrània deliciosa i el seu magnífic llegat cultural la convertien en un lloc meravellós per viure-hi. Tot plegat comporta un augment espectacular de la població i un increïble creixement turístic i industrial. Això no obstant, tot aquest potencial estava en perill. La província de Tarragona tenia una important carència. El seu característic clima mediterrani provocava una gran escassetat d'aigua. Però aquest territori disposava d'una gran oportunitat: el riu Ebre. L'any 1981, el Parlament espanyol va aprovar la Llei 18/81. Aquesta llei autoritzava l'ús de l'aigua del riu Ebre per subministrar-la als pobles i indústries de la província de Tarragona, però també obligava a la reparació de les infraestructures hidràuliques. Els canals de reg del delta de l'Ebre no aprofitaven la totalitat de les seves concessions. Aquests canals, paral·lels i laterals al riu, eren rases en el terreny, creades als segles XVIII i XIX. Es filtraven al subsol o es desbordaven més de 12.000 litres per segon. El pla contemplava la modernització d'aquests canals i limitar la quantitat d'aigua que es podia extreure en continu a 4.000 litres per segon. Un ambiciós i colossal pla que suposaria una inversió de 140 milions d'euros. D'aquesta manera, aquest territori s'asseguraria el subministrament d'aigua i el riu i els regants recuperarien la major part del cabal perdut. I així neix el Consorci d'Aigües de Tarragona. L'organisme que s'encarregarà de construir i gestionar les infraestructures i que es regirà per les següents regles. Limitar a 4.000 litres per segon el màxim d'aigua captada. Realitzar el subministrament únicament a ajuntaments i indústries. I limitar l'àmbit territorial del subministrament exclusivament a la província de Tarragona. L'any 1987 van començar les obres i el 1989 el Consorci d'Aigües de Tarragona ja era una realitat. El sol il·lumina i escalfa el nostre planeta. Gran part de la seva energia provoca l'evaporació d'una gran quantitat d'aigua. El vapor puja a les capes altes de l'atmosfera, on es condensa i forma núvols. Els corrents d'aire mouen els núvols i en determinades condicions provoquen pluges i tempestes. Part de l'aigua que cau a la superfície terrestre s'acumula formant llacs. També hi ha aigua que cau en forma de neu i s'acumula a les muntanyes o forma glaceres. Una altra part de l'aigua es filtra al subsol, formant aqüífers,
i la resta queda retinguda en els boscos i en els éssers vius. Tard o d'hora, l'aigua d'aquests llocs acaba en algun riu i és conduïda al mar per començar novament tota la història. Aquest és l'interminable cicle de l'aigua. Al llarg d'aquest cicle, i depenent dels llocs, les propietats són diferents i els éssers vius s'han adaptat a cada una d'aquestes circumstàncies. Quan les propietats de l'aigua s'alteren, la salut dels éssers vius que en depenen queda compromesa. Per aquesta raó, per l'home, és vital disposar de subministraments que garanteixin la quantitat i la qualitat de l'aigua. L'aigua òptima pel consum humà no ha de tenir impureses ni microorganismes perillosos. A més, ha de tenir una composició correcta de sals minerals. Per garantir això en una gran quantitat d'aigua captada del medi natural, cal disposar d'unes complexes instal·lacions i d'un elaborat procés. Aquesta és la missió de les estacions de tractament d'aigua potable. La planta de tractament està situada a l'Ampolla, lluny del riu. Per fer arribar l'aigua a l'esmentada planta, es fa servir una instal·lació auxiliar anomenada EB0, situada a Campredó, a 15 quilòmetres. Allà, a l'EB0, es capta l'aigua dels canals de reg dret i esquerre. Per poder ajuntar l'aigua dels dos canals, l'aigua recollida del canal dret es trasllada al costat esquerre a través de dos sifons de 200 metres de longitud que travessen el riu per sota del seu llit. En ambdós casos, l'aigua travessa unes fines reixes de desbast i uns tamisos per tal de retenir la majoria de partícules sòlides que porta l'aigua. Després, tota aquesta aigua passa a través d'una estació d'alerta, on se li fa una primera anàlisi en continu per detectar elements nocius que pugui contenir. A l'edifici de l'EB0, una cambra d'aspiració de 4.000 metres cúbics dotada de 6 grups motobomba impulsa l'aigua a través d'una canonada d'1,60 metres de diàmetre cap a la planta de tractament, ubicada a l'Ampolla, a 15 quilòmetres de distància. L'aigua, quan arriba a la planta de tractament, és conduïda a un gegantí dipòsit amb una capacitat per 175 milions de litres. És el dipòsit d'aigua crua i la seva missió és regular el procés de potabilització. Quan l'aigua abandona aquest dipòsit, s'enfronta al veritable procés de la planta. El primer pas és aplicar a l'aigua CO2 per ajustar el seu pH. Això és necessari perquè l'aigua estigui preparada per enfrontar-se a la preozonització. Com el seu nom indica, la preozonització és un procés que requereix ozó. L'ozó és un gas que s'obté a partir d'aire i oxigen pur i al que se li aplica un corrent elèctric. En aquestes condicions, l'ozó té una gran capacitat desinfectant i és capaç de destruir diferents microorganismes i també oxidar microcontaminants. Després de la preozonització, el caudal de l'aigua es divideix, ja que la següent fase del procés té lloc en unes instal·lacions simètriques. Això es fa a la cambra de distribució. Quan l'aigua passa per aquesta cambra, se li afegeix un coagulant, el clorur fèrric, la missió del qual és començar a agrupar una sèrie de partícules mitjançant una reacció físico-química.
Ara, per seguir el procés, ens centrarem en una de les seccions de la planta. L'aigua arriba a la cambra de mescla. Aquí se li afegeix un nou additiu denominat floculant, el polidatmag, i l'aigua passa a la cambra de floculació, on es dosifica una quantitat controlada de fang. Aquesta barreja, en combinació amb el coagulant afegit anteriorment a la cambra de mescla i l'acció de l'ozó, provoca una reacció fisicoquímica similar a la produïda pel coagulant. Aquesta reacció provoca que gran part de les partícules microscòpiques de l'aigua s'agrupin i formin partícules de major volum i pes, els flocs. Aquests flocs són prou grossos com per poder veure'ls a ull viu. L'aigua saturada de flocs passa als decantadors de lamel·les. Les lamel·les són grans grups de làmines de polipropilè. La mida i disposició d'aquestes lamel·les han estat perfectament estudiades perquè els flocs hi xoquin i es precipitin al fons formant fangs, els quals es retiren del procés. L'aigua superficial no té flocs perquè s'han precipitat cap al fons prèviament. Un enginyós sistema recull aquesta aigua superficial, que ja és completament transparent. Tot i la seva transparència, aquesta aigua precisa d'un filtrat encara més fi que es realitza als filtres de sorra. Aquests filtres consisteixen en 20 cambres plenes d'1 metre de sorra. L'aigua, per gravetat, travessa la sorra deixant pel camí les partícules que no han floculat. El següent pas és la postozonització i, com el seu nom indica, requereix novament ozó. La instal·lació on té lloc consisteix en un sistema de cambres de mescla, amb 3 compartiments en sèrie que tenen un temps de retenció progressiu. L'ozó s'aplica als 2 primers compartiments per barboteig de la mescla ozó-oxigen, amb una columna d'aigua de més de 5 metres. Aquest cop, les dosis d'ozó són més altes que les emprades a la preozonització. Això permet inactivar totalment qualsevol microorganisme i oxidar i fragmentar compostos orgànics, de manera que siguin fàcilment eliminables a les següents fases del procés de potabilització. A l'últim compartiment, l'ozó decau fins a quasi desaparèixer. En aquest punt, l'aigua està preparada per enfrontar-se als filtres de carbó. El procés dels filtres de carbó funciona de forma similar als filtres de sorra, però l'aigua, en lloc de travessar 1 metre de sorra, travessa 1,5 metres de carbó actiu. El carbó actiu té unes propietats sorprenents. Gràcies a la seva microporositat, un simple gram té una àrea superficial aproximada de 1.000 metres quadrats. Per això, el carbó actiu posseeix un enorme poder d'absorció i filtratge. El resultat és una perfecta eliminació dels metalls pesants i compostos orgànics, cosa que es tradueix en una substancial millora del color, gust i olor de l'aigua. I aquí acaba el procés de potabilització. L'aigua ja és potable. L'aigua, pel seu consum, s'emmagatzema al dipòsit d'aigua tractada, un enorme dipòsit cobert amb capacitat per 203 milions de litres. Per mantenir la qualitat de l'aigua, cal clorar-la. La cloració per la desinfecció final a la xarxa de distribució es fa amb hipoclorit sòdic. Les dosis d'hipoclorit aplicades a l'aigua han de garantir la inocuïtat de l'aigua a tots els punts de lliurament dels consorciats. Des d'aquest dipòsit, l'aigua s'impulsa a la xarxa de distribució gràcies a la instal·lació anomenada EBU, equipada amb 6 motobombes capaces d'impulsar 4.000 litres per segon. L'EBU ha d'impulsar l'aigua a un nivell superior al que es troba.
En aquesta circumstància, quan es deixa de bombejar una ingent quantitat d'aigua, torna amb una energia tan enorme que rebentaria les bombes i les canonades. Això és conegut amb el nom de cop d'ariet. Per evitar-lo, l'aigua que retorna es desvia cap a una xemeneia d'equilibri de 85 metres d'alçada. Allà s'obliga a l'aigua a ascendir i descendir en un moviment de puja i baixa per la torre per tal que perdi la seva energia cinètica. Les instal·lacions són tanmateix encara més complexes. D'una banda, com hem vist, l'únic residu generat en el procés és el fang recollit en la floculació. Als concentradors, els fangs es passegen tot el possible per depositar-los posteriorment a les eres d'assecament. Un cop sec es transforma en un subproducte al que se li pot donar diferents usos, com a additiu per fabricació de ciment, per la restauració de pedreres, com també en un futur retorn al seu medi natural, el delta de l'Ebre. D'altra banda, tenim les aigües dels rentats que es tornen al cicle de potabilització. La planta disposa d'una cambra de recuperació on va a parar tota l'aigua que no és potable durant el tractament. Per exemple, la dels espessidors de fangs, o l'aigua que es fa servir per la neteja de les diferents instal·lacions. D'aquesta cambra, l'aigua és enviada a l'edifici de tractament d'aigües recuperades, on és sotmesa a sedimentació lamelar per ser reenviada a la capçalera de l'ETAP, on torna a entrar al cicle de tractament. Els processos i la qualitat final de l'aigua es garanteix mitjançant més de 50.000 analítiques anuals. Aquestes analítiques es realitzen a l'Ecaigua, el laboratori de la planta que consta de 4 departaments especialitzats en microbiologia, orgànics, inorgànics i radioactivitat. I està dotat amb l'última tecnologia en instrumentació analítica per detectar tot tipus de substàncies. Al laboratori de microbiologia s'estudien els microorganismes que es troben a l'aigua crua, fitoplàncton i zooplàncton, per determinar el tipus d'aigua de la que partim, i es fan anàlisis microbiològiques per garantir que l'aigua que surt de la planta està lliure de microorganismes patògens. Al laboratori d'inorgànics es determinen els paràmetres bàsics, pH, conductivitat, terbolesa, etc. i els contaminants fisioquímics, com els metalls pesats. Al laboratori d'orgànics es fa la determinació dels compostos orgànics, tant d'origen natural, restes de productes animals i vegetals, com d'origen humà, plaguicides, dissolvents, detergents, compostos derivats de la indústria, etc. Amb la col·laboració de la Universitat Rovira i Virgili, a través de la URAIS, es determinen els paràmetres radioquímics de l'aigua. Des de la sala de control de la planta i de forma totalment automàtica, es gestionen i dirigeixen tots els processos, captació, tractament i distribució. Per fer arribar l'aigua des de la planta als consorciats, que actualment són 62 ajuntaments i 26 indústries, és necessària una complexa xarxa de distribució de més de 405 quilòmetres de canonades de diferents diàmetres, 44 dipòsits reguladors, 23 estacions de bombeig i 3 xemeneies addicionals d'equilibri. Ara, després de conèixer la complexitat i els esforços necessaris per garantir la disponibilitat i qualitat de l'aigua que arriba a les nostres llars, hauríem de comprendre la responsabilitat que tots tenim quan la consumim.
Cada litre que consumim ha estat retirat d'algun lloc del cicle natural, moltes vegades d'on l'aigua és escassa. A més, per cada litre que consumim, s'utilitza una quantitat important d'energia, la qual cosa genera una quantitat equivalent de CO2 i, per tant, contribueix a l'escalfament global del nostre planeta. Les persones que formen el Consorci d'Aigües de Tarragona són conscients d'aquesta realitat i s'esforcen diàriament per assolir una gestió més eficaç i mantenir la seva complicitat amb la responsabilitat social corporativa del CAT, que es basa en la transparència informativa, les accions de sensibilització i el compromís amb el territori i la sostenibilitat. Però això no és suficient. Els seus esforços han de ser correspostos amb un consum responsable, perquè tots estem davant d'un important repte. Progressar de forma sostenible.